Hola, bon dia, soc la Rosa Aparicio i vinc a presentar-vos una miqueta el treball de 3 cursos que portem fent al Carmel. I soc mestra de primària, especialista en anglès, i direu que fa una mestra d'anglès parlant d'autisme. També soc mare d'un nen amb la síndrome d'Asperger. Com deia el Richard Gerber, un adolescent, imagineu la combinació explosiva. I des de fa 3 anys lidero el projecte iPads i Autismo, que vaig crear el 2012. Bé, arrel del diagnòstic del meu fill i del que vaig aprendre durant el temps de formació següent, que va venir a tot això, vaig pensar que tot el que jo estava aprenent seria força interessant compartir-ho a l'escola on treballava. I vaig començar a treballar amb alumnes amb necessitats educatives, en grups de reforç de matemàtiques i llengua. Clar, a mi el que més em va cridar l'atenció no va ser les seves dificultats per aprendre, que ja eren moltes, sinó l'actitud i la situació d'aquests nens a les aules ordinàries. Són nens molt poc motivats, amb molt poca autonomia, nens que amb els aprenentatges és com veuen el paper i el llapis i surten corrents. I són nens que passen moltes hores fora de l'aula. Llavors la meva intenció era aconseguir fer un sistema, no sabia com, perquè els nens amb necessitats educatives passessin el menor temps possible fora de l'aula i poguessin gaudir de la diversitat que l'aula ordinària els aporta. Ai, perdoneu, m'he oblidat del Pau. Com diu el Chico Buarque, hi ha gent que té por dels canvis, i per mi, del que tinc por jo, és que les coses no canviïn, és a dir, que nens com el meu fill no trobin en l'escola ordinària una resposta educativa el més adaptada a les seves possibilitats i capacitats. És per això que vaig començar a donar voltes a com podia, des de la meva posició, començar a treballar amb aquests nens. El primer que vaig tenir molt clar va ser que havíem de canviar de metodologia, que havíem de crear noves formes d'interactuar amb ells i d'oferir-los el coneixement, i a més que havia de passar per un tema de procés inclusiu a nivell digital, perquè en algun moment de la seva vida, per estudiar, treballar o simplement relacionar-se amb el seu entorn, aquests nens necessitaran d'una part les habilitats digitals i les eines amb les que treballarem. I llavors el 2012 vaig crear iPads i Autismo. Vaig començar a mirar els dispositius que teníem tecnològics a l'escola i eren sobretot dispositius ordinadors, de sobretaula, portàtils, netbooks, i també teníem PDIs. Què ens passava? Que amb els ordinadors ordinaris, nens amb problemes de motricitat no podien moure el ratolí, o per exemple nens que no tenen una coordinació oculomotriu no entenen que el que estan fent amb el mouse és el que està passant a la pantalla. Per tant, un simple ratolí ens tancava l'accés a una eina digital. Vaig mirar la PDI, però tampoc em va semblar bé perquè estem al cap del carrer, és a dir, depèn d'un ordinador central que els nens no poden gestionar, alguns dels nens amb greus afectacions. També a nivell intel·lectual, el sistema operatiu amb el que treballem és un sistema molt complex. Jo me'n recordo que per fer una revista havíem de fer el text, havíem de fer les fotos amb una càmera, passar el cable, etc. Per tant, era un procés que ells sols no podien fer. Ens minvava l'autonomia i ens minvava també la possibilitat que ells treballessin d'una manera més motivadora. I bé, el 2011 vaig conèixer una sèrie de famílies amb nens amb autisme que treballaven amb tablets i vaig tenir diverses entrevistes i a mi la veritat és que el dispositiu em va encantar perquè les característiques ja són superaccessibles, és a dir, no tenen perifèrics, l'entorn gràfic i això és superintuitiu, és a dir, juguem amb les mans, que és com tots hem après a comptar i com tots hem après a fer els primers traços, etc. Era una eina molt accessible perquè a mi em permetia treballar amb nens amb una alta discapacitat intel·lectual, amb nens amb problemes motrius, és a dir, em donava un rang molt ampli. I d'altra banda ens permetia la portabilitat, que era també un dels temes que jo estava molt, molt preocupada perquè no només per treballar en una aula, sinó perquè el dispositiu fos i acompanyés els nens a diferents punts de l'escola o inclús a fora. A més, què ens aporten les tablets? Per una banda ens aporten un alt grau d'autonomia perquè els nens poden treballar molt sols. És a dir, quan ja coneixen més o menys el funcionament del dispositiu i coneixen una mica com funciona l'aplicació, poden treballar sols. I potenciant aquesta autonomia també estem treballant que millorin la seva autoestima. És a dir, contemplo el projecte com un projecte global que no només millora l'accés al coneixement i als continguts, sinó també a tota una actitud envers els aprenentatges.
D'altra banda, afavoreix la inclusió escolar, perquè el que fem a l'aula no queda a l'aula, sinó que ho compartim amb altres cursos de l'escola. Per exemple, doncs fem un conte i el portem a un altre grup. Els hi llegim, etc. Augmenta moltíssim l'atenció, la concentració i l'interès. Jo sempre dic que no sé si aprenen més, del que estic segura és que aprenen millor, perquè és un sistema molt visual, que amb els nens amb autisme és un tret bàsic, i a més està molt preparat per ells. I en darrer lloc ens ha permès crear una sèrie de dinàmiques on hem desplaçat la figura del mestre des del centre de l'aula com a un raconet, i estem fent que els alumnes siguin els protagonistes del seu procés d'aprenentatge, que per mi és bàsic, perquè és oferir-los unes eines i uns recursos i unes habilitats que després els hi caldran per desenvolupar-se al món real. Què ens han tret? Doncs d'una banda les barreres intel·lectuals i físiques. Per exemple, amb els perifèrics, el no haver és fantàstic i si en necessitem algun, les apps ens el reclamen. La por a l'error ha disminuït molt perquè moltes de les activitats que fem són gamificades i vivenciades, per tant, és com quan un xuta a porteria i s'equivoca, doncs torna a xutar perquè vol aconseguir marcar el gol. Aquí és el mateix, ja no reben l'error com una cosa així com molt decepcionant i tal, sinó que és un repte més a superar per aconseguir acabar l'activitat. I hem millorat les actituds disruptives, perquè estem oferint eines, per exemple, aplicacions de gestió del temps. Nosaltres tenim la capacitat d'abstraure que 5 minuts són 5 minuts, però nens amb autisme no ho poden fer. Per tant, en qualsevol moment, encara que hagin passat els 5 minuts, quan li dius que ha d'acabar l'activitat, doncs pot provocar rabietes i pot provocar... Clar, el fet de no conèixer és el que... I, per exemple, tenim temporitzadors visuals, és a dir, jo tinc un que és un cargol, llavors quan surt aquí sabem que ha d'arribar aquí, llavors conforme va caminant sabem que el temps va passant, per tant són eines molt concretes que ens estan ajudant a que aquests nens tinguin una millor actitud i també la seva inclusió a l'aula també sigui més possible. Què treballem? Doncs estem agafant nens des de P3 fins a 6è, alguns nens concrets que presenten necessitats educatives. Jo vaig començar amb el tema d'autisme, però ara estem amb nens amb dislèxia, nens amb trastorns del llenguatge, nens amb TDAH, qui sou mestres ja sabeu el que tenim a les aules. I llavors hem obert una mica el ventall i anem fent amb les mestres d'educació especial. Llavors, la lectoescriptura amb els més petits, comencem amb la relació grafia i fonema, confegim paraules petitones, després comencem ja a fer frases i amb els més grans treballem molt amb una aplicació que es diu CreaCuentos, que és una aplicació que ens permet fer un procés global, és a dir, els nens pensen un conte, dissenyen les pàgines, trien els personatges i els objectes, llavors el que fan és picar el text, corregir-lo i posar-lo, crear els diàlegs entre els personatges i després ho graven oral. I amb tot això el que fem és ho compartim en YouTube o ho compartim al blog de l'escola, llavors fan tot el procés del llenguatge escrit i llenguatge oral molt interessant. A més, molt motivador perquè després els hi expliquem altres cursos. Habilitats socials, treballem sobretot a l'aula d'educació especial amb el tema de reconeixement d'emocions, de mesura d'emocions, amb el tema també de fórmules de cortesia, etc. Amb històries socials també fem molta cosa. De joc simbòlic el treballem molt, sobretot amb els més petits, perquè ens permet incloure continguts d'una banda i a més habilitats de l'altra. Llavors amb els nens que són més grans però tenen un nivell d'afectació intel·lectual important, també fem servir aquest tipus de joc simbòlic. Les mates, el que fem amb els més petitons, fem la relació de nombre i quantitat, fem alguns jocs de lògica, de classificació, de seqüenciació, i amb els més grans el que fem és sobretot una feina de càlcul mental, d'aplicacions que són jocs on per passar pàgines i aconseguir objectius has de fer una sèrie de càlculs i que resulten molt motivadors. I fem servir un molt divertit que es diu Crayon Physics, que és ajuntar, per exemple, una bola amb una estrella de la forma més creativa. I és molt interessant perquè és el que dèiem, entre ells s'ajuden i busquen la forma de sortir-se'n. I per últim la motricitat en els nens que presenten un alt grau de... Com ho treballem? Molt ràpid. A nivell individual, els nens amb major grau d'afectació treballen amb la mestra d'educació especial, incidint molt, sobretot en habilitats. Raonament lògic, classificació, inici de la lectoescriptura, etc. Els grups de reforç, que els porto jo,
I llavors, una mica el que us explicava de les mates i la llengua, no només fem aplicacions que ja estan creades, sinó que a més fem les nostres pròpies creacions i el material el compartim amb altres alumnes. I en gran grup, que és una mica l'objectiu final del projecte, és a dir, que el nen pugui estar les màximes hores dintre de l'aula, i llavors hem fet diferents projectes. Què hem après? Doncs jo he après moltíssim més del que els he ensenyat, perquè la veritat és que treballar amb els nanos ha estat un luxe. D'una banda hem après que estan molt més implicats en el seu aprenentatge, és a dir, no és el mateix mirar com un jugar a futbol que jugar a futbol. Per tant, si jo puc fer-ho, puc aconseguir-ho, m'està sortint bé, m'implico més perquè jo segueixi millorant. D'altra banda, tenim molt més lligam amb la comunitat escolar, és a dir, jo em fixo molt en el tema de nens amb autisme, però generalment també altres nens amb altres diversitats funcionals acostumen a rebutjar el sistema escolar perquè no hi encaixen d'una manera correcta. D'altra banda, estan supermotivats i són molt, molt creatius, és a dir, fan uns contes i m'hagués agradat poder ensenyar coses, però estan molt, molt motivats i molt creatius. Han millorat la seva actitud envers els aprenentatges, és a dir, ja no només amb els iPads, sinó quan proposem altres activitats s'hi enganxen molt més. I s'esforcen per millorar, perquè clar, la feina que fan és una feina que després l'ensenyem i valorem, no? Ha anat bé, no ha anat bé, què podem millorar? Llavors, això fa tot un procés de reflexió molt interessant. Per acabar ja, bé, si volem aconseguir que la inclusió escolar dels alumnes amb necessitats educatives sigui una realitat, hem d'apostar per sortir de la zona de confort, començar a provar altres coses, noves metodologies o metodologies antigues, tecnologia o plastelina, qualsevol material que a ells els hi pugui anar bé. Jo quan vaig començar em vaig trobar que de 10 persones amb qui parlava, 8 em deien que seria impossible fer-ho. I des d'aquí vull agrair-los moltíssim perquè només em van encoratjar per seguir. La veritat és que val molt la pena i en darrer lloc, com deia el Nelson Mandela, tot sembla impossible fins que ve algú i ho fa. Per tant, jo us animo a que us animeu, a que proveu coses, a que treballeu a les aules, perquè la veritat és que del vostre esforç i de la vostra motivació depèn la inclusió escolar dels nostres fills. Moltíssimes gràcies.